Castellbisbal, al Vallès Occidental, ha acollit aquest cap de setmana la 8ª i definitiva prova del Campionat de Catalunya d'Autocross. La prova estava organitzada per l'escuderia Pota Rojos Competició, que s'estrenava en una cita puntuable pel certamen català. Això costa molt, hi ha molta feina abans de la carrera, s'ha de preparar, aquesta nit hi ha hagut gent treballant, la nit passada també, però bueno, quan els resultats són els que són, pues, se sent un orgullós de la gent que col·labora. El circuit de Castellbisbal va rebre algunes modificacions a fi efecte de rebre la cursa del català, però no va aguantar i va esdevenir una pista molt dura per a les mecàniques. Com és habitual a l'autocross del Campionat de Catalunya, els participants estaven distribuïts en tres categories: les divisions 2 i 2A per a turismes de 2.000 centímetres cúbics i de fins a 1.600 centímetres cúbics respectivament, i els carcross. A la divisió 2A per turismes de fins a 1.600 centímetres cúbics, Francesc Pèlex i Lluís Codina, tots dos amb un Citroën Saxo, van liderar les classificatòries, sent tercer Lluís Romeu amb un Citroën Vissa. Els tres pilots van mantenir el seu domini en la gran final i van ocupar les tres primeres posicions. Albert Gutiérrez, de l'escuderia Mollerussa, que tenia opcions de títol, no va passar de la 12a posició a les prèvies i va perdre opcions de títol després de l'avaria del seu Peugeot 106. El mateix li va passar a Vicente de la Torre, que va endur-se el títol tot i no puntuar a Castellbisbal. De la Torre, amb 156 punts, ha aconseguit el Campionat de Catalunya. Sots campió ha estat Albert Gutiérrez, amb 136, mentre que el tercer lloc ha estat per Joan Soldevila, que amb un Citroën Saxo ha aconseguit 113 punts. A la divisió segona, reservada per a turismes de 2.000 centímetres cúbics, la victòria se la va endur Jordi Costa, que pilotava un Opel Corsa. El pilot de l'escuderia Lleida es va imposar per davant de Joan Salix i el seu Seat Ibiza. Amb la segona posició a Castellbisbal, Salix, que havia liderat les classificatòries, s'adjudica el Campionat de Catalunya de Turismes i afegeix un nou títol al seu extens palmarès. A la prova vallesana, l'Opel Astra de Joan Vidal, de l'escuderia Lleida, va quedar en tercera posició. Així, la classificació general ha quedat de la següent forma. Primer, Joan Salix, amb 188 punts. Segon, Josep Moner, amb 102. I tercer, Antonio Cánovas, amb 86 punts. La divisió 4, o carcross, era la que portava més al·licients a la matinal de Castellbisbal. Juanjo Moll, amb un Speedcar Extreme, es va imposar en la final de la divisió 4, o carcross. El pilot de l'escuderia Mallorca Competició es va jugar el títol a la màniga decisiva amb Jordi Puigverd, un dels millors especialistes del país. El pilot balear va fer una excel·lent actuació durant el cap de setmana i es va arribar a imposar en les dues mànegues prèvies a la gran final, en la qual el mallorquí va ser el millor. Puigverd va ser el tercer a Castellbisbal a causa d'una punxada al seu Demon Car, que va frenar en sec les seves opcions de victòria. En segon lloc es va classificar Damián Martínez. D'aquesta manera, Joan Jumoll, que arribava amb un desavantatge de 3 punts a Castellbisbal, es va estrenar al capdavant d'una prova del Campionat de Catalunya i es va adjudicar la general del campionat als comandaments del seu Speedcar Extrem. Moll, que s'ha pogut treure així l'espina del Campionat d'Espanya, considera que l'esforç ha valgut la pena. Sí, sí, supercontent, molt content. M'ho costa molt venir cap aquí amb el tema de barcos i tot això, el tema d'hotels i això, i bueno, i content, molt content. Molt de gas, era impossible, o guanyava o guanyava. Si ell guanyava, era campió ell, si jo guanyava, ho era jo, no... Estratègia, quedava davant seva. Després de la darrera cursa, Moll ha aconseguit 155 punts. El segon lloc l'ha ocupat Jordi Puigverd, per un marge de 5 punts. El tercer calaix del podi de la general ha estat per Alberto Montalbán, amb 86 punts. Per escuderies, l'escuderia Lleida s'ha endut de forma clara el Campionat de Catalunya, amb 1.228 punts. L'escuderia Mollerussa ha quedat en segona posició amb 232. El tercer lloc de la general en aquesta categoria ha estat per l'Automòbil Club Pota Rojos Competició, amb 100 punts.